En el context de tancament perimetral de la ciutat de València, degut a la pandèmia, hem pogut comprovar el privilegiat terme municipal del qual podem gaudir els habitants de la ciutat. Cada cap de setmana, milers de persones ens desplacem fins al Parc Natural de l'Albufera per tal de tenir contacte amb la natura. I aquest és un privilegi del qual estem gaudint, però que també és una responsabilitat per a tots i totes nosaltres el poder conservar-lo. Un dels espais més fràgils i més sensibles és tot l'entorn de l'estany de Pujol. Aquest espai, que va ser construït com una marina, un llac artificial per a tots els apartaments que afortunadament al final no es van construir en la dècada dels 70, gràcies al treball del Servei de Vessa Albufera s'ha acabat convertint en un verdader paradís per a les aus. És fonamental que respectem les normes que hi ha d'ús d'aquests espais. Totes i tots estem encantades de poder disfrutar, de poder fer observació d'aus i gaudir de la tranquil·litat d'aquests espais, però per a poder disfrutar-los és també important tenir un comportament responsable. Per això, des de SEO Verlife i el Servei de Vessa Albufera, juntament amb Acció Ecologista Agro, hem posat en marxa un voluntariat per tal d'informar a totes les persones que acudiu a aquesta zona de la importància dels seus valors naturals i sobretot de les normes per a la seva conservació. Soc la coordinadora del projecte de voluntariat ambiental que duguem a terme en l'estany del Pujol amb la intenció de preservar i posar en valor aquest espai tan important. I per què és important? Perquè tot i que és un espai que ha estat rehabilitat, després de tots aquests anys s'ha convertit en un lloc clau per a la nidificació invernada i zona de descans per a aus aquàtiques. Si ara se passegeu per l'Albufera vos donareu compte que els camps d'arròs estan començant a secar-se per les tasques de començar un altre cicle de l'arròs i totes aquestes aus aquàtiques no tenen altre lloc a anar que no siga llocs on hi ha aigua de manera contínua. I al Parc Natural de l'Albufera aquests llocs són molt poquets. Un d'ells és el Tanca de la Pipa, que és on estem ara, però un altre és l'Estany del Pujol, el Racó de l'Olla, etc. N'hi ha molts poquets llocs i aquests llocs són supervaluosos. I per això hem llançat aquest voluntariat que pretén donar a conèixer a la gent que ve a visitar-nos en cada setmana la importància d'aquest lloc. Som voluntaris perquè entenem que este paratge és com una mena de santuari per les aus. Tenen un lloc ideal per nidificar i la nostra funció està en reduir al mínim l'impacte de la gent en bicicletes, gossos, respectar les talanqueres, i la gent, quan li ho expliques, reacciona molt bé sempre que ho fem en cortesia perquè som meros informadors. Qualsevol mesura que se prenga per part de les autoritats en el sentit de restringir la gent i ben explicada, la gent ho entén perfectament. Entre els diferents problemes que ens hem trobat desenvolupant aquest voluntariat és que la gent desconeix les normes que n'hi ha que seguir en un espai natural. I entre elles, les que més impacten a les aus són portar els nostres gossos sense ennugat. És superimportant que portem els gossos ennugats perquè si no les aus es percebeixen com una amenaça i tot i que no se comencen a volar sí que s'altera el seu ritme cardíac i alterem el seu comportament. Si estàs pensant apropar-te aquest cap de setmana al Parc Natural de l'Albufera, recorda que és important seguir les normes de l'espai per tal de poder gaudir i respectar la natura. Respecta les zones tancades a l'ús públic perquè estem ara en època de nidificació i és fonamental respectar la tranquil·litat per a les aus. Si estàs en bicicleta en els voltants de l'estany de Pujol, baixa't de la bicicleta i ves caminant amb ella per tal de no generar impacte a les aus i també a totes les persones que estan compartint l'espai amb tu. Amb un poquet de responsabilitat entre totes, segur que podem assegurar la conservació del nostre parc natural.